L'entrevista política. Jo crec que per la companyia B, la companyia va ser qui va denunciar l'anterior gerent per apropiació indeguda de béns de la companyia, i el jutge ens ha vingut a donar la raó. De fet, es demanaven inicialment més de 2 anys de presó i indemnitzar o pagar a la companyia tot el que ha substret en el temps que va ser gerent. Finalment es va arribar a un acord entre les parts en el qual ells reconeixien tots els elements. Es rebaixava la pena de presó, vull dir, des de la companyia, els membres del Consell d'Administració, no hi havia un interès perquè entrés a la presó, vull dir, no teníem, teníem clar que no calia que entrés a la presó, però sí que rescabalés la companyia amb tot el que havia sostret en tot aquest temps, no? I això ha sigut així, i de fet em sembla que la condemna són 5 mesos i 15 dies de presó, i el rescabalament de tot el que ha sostret en tot aquest temps que puja al voltant de 35.000 euros. En el moment en què es va veure que hi havia una mala praxi dintre de la companyia d'aigües, es va decidir el seu acomiadament, i el seu acomiadament es justificava amb tot això, no? En aquell moment el jutge del laboral va decidir que allò era un acomiadament improcedent i que se l'havia d'indemnitzar. Ara que tenim aquesta nova sentència que diu que sí, que evidentment es va apropiar de béns de la companyia, possiblement puguem reobrir l'apartat laboral per veure si podem revertir també l'improcedent aquest i recuperar els diners amb els que s'ha hagut d'indemnitzar.